Bon dia a tothom. Com saben, fa poca estona he reunit de manera urgent i extraordinària el govern de Catalunya i hem acordat la següent declaració institucional que vull compartir amb tots vostès. El govern de Catalunya ha estat objecte avui d'una agressió coordinada per les forces policials del Ministeri de l'Interior del govern espanyol amb l'objectiu d'impedir al conjunt dels catalans que es puguin expressar en llibertat i en pau el dia 1 d'octubre i amb el propòsit de suspendre l'activitat del govern sorgit de les urnes el dia 27 de setembre de 2015. Un govern que té un ampli suport ciutadà i parlamentari i que té la legitimitat democràtica per defensar els interessos dels ciutadans i del seu autogovern. Aquesta agressió està fora d'empara legal. S'ha perpetrat vulnerant l'estat de dret i totes les garanties constitucionals i violentant la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea. En aquestes darreres hores, i especialment en el dia d'avui, l'estat espanyol ha suspès de facto l'autogovern de Catalunya i ha aplicat de facto un estat d'excepció. Les llibertats estan sent suspeses i reprimides. Els alcaldes són citats a declarar a les fiscalies sense haver comès cap delicte i només com a mesura d'intimidació, tal com reconeix el mateix fiscal general de l'Estat, que confon la seva autoritat amb la barra lliure. La barra lliure per passar-se per l'esquena totes les garanties i tots els procediments que té el deure de protegir. Les irrupcions policials en diverses seus del govern de Catalunya, les detencions d'alt càrrecs i tècnics del govern, els escorcolls indiscriminats, fins i tot en domicilis particulars, la intimidació a mitjans de comunicació, una actuació de la Fiscalia al marge del control judicial, l'intent de bloqueig sense ordre judicial dels comptes de la Generalitat, la violació del secret de les comunicacions postals, el tancament i bloqueig de pàgines web i l'amenaça al conjunt de la ciutadania que desitja expressar-se i decidir el seu futur, tot això genera una situació inacceptable en democràcia i és pròpia d'un govern que pretén resoldre per la via de la suspensió de l'estat de dret i del setge a la democràcia i les llibertats el que és la demanda de la immensa majoria del poble de Catalunya. En aquesta situació, el govern de Catalunya vol adreçar-se als ciutadans a través d'un missatge clar. Condemnem i rebutgem l'actitud totalitària i antidemocràtica de l'Estat espanyol i d'un govern que ha ensenyat el rostre intolerant que ha tingut al llarg de la història bona part de la política espanyola. Donem tot el suport i empara política, jurídica i personal als membres i als servidors públics del govern que han estat detinguts. Denunciem com a il·legítima la suspensió i intervenció del govern de Catalunya per part d'un govern espanyol que no respecta els principis elementals de la democràcia. Ens reiterem en la resposta democràtica i pacífica a les agressions i amenaces antidemocràtiques que pretenen violentar la nostra convivència. Considerem que el govern espanyol ha ultrapassat la línia vermella que el separava dels règims autoritaris i repressius i s'ha convertit en una vergonya democràtica. El govern de Catalunya estudiarà amb els agents econòmics, socials i cívics del país les respostes conjuntes que siguin oportunes. En tot cas, els ciutadans estem convocats el dia 1 d'octubre per defensar la democràcia enfront d'un règim repressiu i intimidatori i hem de donar una resposta massiva i cívica. Ens hem de preparar per defensar la democràcia i per defensar Catalunya amb les úniques armes que tenim, la resposta ciutadana i l'actitud pacífica i civilitzada que ens ha caracteritzat en aquest procés. Farem valer la legitimitat de l'elecció democràtica dels catalans i catalanes del 27 de setembre del 2015 i no ens farem enrere perquè no hi tenim dret. I defensarem el dret dels ciutadans a decidir lliurement el seu futur
perquè és l'encàrrec que vam rebre d'ells i també del Parlament. D'avui fins al dia 1, el dia del referèndum, ens caldrà una actitud de fermesa i serenor al mateix temps, d'atenció i de denúncia dels abusos i les il·legalitats en què incorre l'Estat espanyol. Però el dia 1 sortirem de casa, portarem una papereta i la farem servir. I aquesta acció de resposta democràtica ha de contrastar amb la d'aquells que només parlen amb el llenguatge amb què massa anys ha parlat l'autoritarisme que ha condicionat tants anys la política de l'Estat. El govern de Catalunya prendrà sempre les seves decisions a l'empara de la legitimitat guanyada a les urnes a les eleccions del 27 de setembre del 2015 i serà fidel al propòsit d'una legislatura i d'un programa de govern aprovat pel Parlament i mai suspès per cap tribunal. El que està vivint Catalunya no ho viu cap estat de la Unió Europea. A tots aquells demòcrates que avui se senten indignats, sigui a Catalunya o fora de Catalunya, pels fets d'aquestes hores, el govern de Catalunya els ratifica el compromís i la garantia a defensar-los sempre. No acceptarem un retorn a èpoques passades i no acceptarem que no ens permetin decidir les èpoques futures de llibertat i de democràcia. Bon dia i moltes gràcies.